primera vegada jo estava molt nerviosa. És que no sabia com funcionava, però clar, un cop ho proves... És genial. Quan puges a sobre et sents molt còmode i no tens ganes de baixar. A veure, tot és posar-s'hi. Sempre tens por de no fer-ho bé el primer cop. Alguns amics meus ja ho havien fet. És que no pots parar. És que és indescriptible, una sensació única. És molt fàcil un cop estàs habituada. És una passada. Ho recomano a tothom. I clar, cada dia vols més, i cada dia més cops, i arriba un moment que no pots parar. Cada dia uns 2 cops. Deixo les nenes a l'escola i vinga. Quan surto de la universitat, I més clar, veus que tothom en parla, tan normal. A veure, qui més qui menys ja sap una mica com va. a casa meva tots. La primera vegada va ser inolvidable. Em va agradar molt. Va ser fantàstic, de debò. Impressionant, estic molt satisfet. Realment, la meva primera vegada amb el bici va ser increïble.